La presència d'aquesta tintorera ha tret en qüestió de minuts tota l'atenció dels banyistes que cap migdia gaudien del sol a la platja de Serenal d'en Castell. Per sorpresa de tots, la seva aleta ha tret el cap a molt pocs metres de la riba, com veiem en aquestes imatges gravades amb un telèfon mòbil. Aquesta socorrista ha estat la primera a veure el tauró a la platja després de rebre l'avís de l'Ajuntament d'Es Mercadal. Bueno, estaba haciendo una dinámica por lo que es la zona, la playa pequeña, encima de las rocas, y fue cuando la vi. Vi una aleta pequeña y una aleta más grande delante y entonces di l'alarma. Després d'activar el protocol, devés la 1:30 del capvespre, els socorristes han hissat la bandera vermella i han convidat els banyistes a sortir de l'aigua. Més curiositat que por o temor. És el que han sentit els banyistes des d'aquest migdia a la platja de Serenal d'en Castell quan una tintorera s'ha acostat a saludar-los molt a prop d'aquí de la vorera de la platja. És clar, s'hi han acostat amb els seus telèfons mòbils amb un objectiu, intentar immortalitzar la imatge. Una imatge que no s'ha torbat a ser reproduïda després a través de les xarxes socials. La presència de l'animal tan a prop de la riba ha causat una gran expectació entre els banyistes. Pensàvem que era una constel·lació de meduses, mas quan vemos assim a janela, reparamos e vimos que era aparecia um tubarão com mais ou menos 1,5 metro, 2 metros, era maior que as pessoas. Vimos na água uma barbatana e a cauda do... pensámos que era um tubarão, não temos a certeza se era tubarão, se era tintureira, mas estava ali uma multidão a ver o animal. Não sei se ainda anda por aí. Passades les 5 del capvespre s'ha perdut el rastre de l'animal. La platja no es tornarà a obrir fins demà de matí i s'espera que aquest cop el verd sigui el color de la bandera.